Vale. Si algú vol ballar aquest ball, ens haurà d'ajudar. Ara fem un enrotllant, comencem remenant. Remena cap aquí, cap allà, i a la dreta i a l'esquerra, que li gira, que li toca, que li fica, que li va. Fins que arriba un moment que la cançó diu: pinquem 2 cops de mans. Carai, ho hem fet bé. Sí, Molt bé, molt bé, ho hem fet bé. Sala enrere, sala endavant. Donem tots una volta. Ens agafem fort de les mans. Estem ben agafats. Doncs ja podem anar a ballar. I diu que ella era s'haurà d'ajudar. Ara fem un enrotllant, comencem a remenar. Pinquem 2 cops d'abans, sala enrere, sala endavant. Donem tots una volta.